millores salarials i millores laborals per a tot el personal que impartís les seues classes en els xiquets i xiquetes de 0 a 3 anys. Així estem a la porta de les Corts donant suport a les companyes de 03 en la vaga que comissions han convocat a nivell estatal, intentant una dignificació del sector, que baixen les ràtios, unes condicions salarials decents per a aquestes companyes. Com ja sabeu, és la tercera volta que convoquem vaga en aquest sector des de fa menys de 2 anys. Continuem lluitant per a veure si podem aconseguir les millores que aquestes companyes es mereixen. Esteu avui així perquè després de molts anys de maltracte institucional per part de les institucions encarregades de l'educació, volem reivindicar no només per nosaltres un reconeixement professional, sinó per als infants, per als xiquets, perquè estan sofrint un maltracte que no es mereixen. 03 és una etapa educativa molt important, on s'assenten les bases del desenvolupament integral. Demanem una parella educativa dins de l'aula. Volem més recursos per a xiquets de necessitats educatives especials. Volem un salari digne. Som tècnics superiors en educació infantil i estem cobrant el salari mínim interprofessional. Per als xiquets i xiquetes de 03 i per totes les persones que es trobem així i les que no poden vindre, alcem la veu i demanem dignitat per al 03.